un blau. Molt per tot. El Gary primer, vermell. També clar, guanyat, per tot. La fruita d'aquí, la blau primer, primer classificat, tirat primer. No, molt content. Al principi feia una mica de vent i complicava una mica les zones, però al final ha parat i m'ho he passat molt bé al final. Esperaves guanyar avui? No, gens. Pensava que faria com l'any passat, entre el 5 i el 7. No m'esperava gens guanyar, perquè hi ha molts altres que en saben molt més i bueno, jo crec que també hi ha jugat la sort aquí. Bueno, les zones estaven, bueno, jo crec que eren bastant faciletes. El que passa que el vent també ho complicava bastant, perquè tirava.